Només fa dos dies que Mònica ha començat a caminar amb l'exoesquelet. Camina acompanyada de dos terapeutes perquè encara s'ha de basar el pes i a mantenir l'equilibri. Fa més d'un any va patir una caiguda per mort d'aigua al terra i des de llavors pateix una lesió medular. Al principi és te tienes que dejar llevar, que cuesta muchísimo, y una vez te dejas llevar, la sensación de que es él el que realiza el paso por ti es como estar en una atracción, ¿no? Te tiras y no sabes muy bien hacia dónde va. L'exoesquelet són dues cames robòtiques connectades a un cinturó. Té dos motors, el maluc i el genoll, i està construït amb fibra de carboni. Tot i això, pesa de 7 quilos i costa 120.000 euros. És el model més versàtil del mercat. S'adapta a qualsevol persona, sigui quin sigui el seu pes i mesura, i també permet caminar en qualsevol superfície interior, però també exterior. Puja rampes i també vora vies. Aquest exoesquelet terapèutic fa que el pacient millori físicament, però també psíquicament. S'ha demostrat que aquest tipus d'aparells millora la rehabilitació, donat que permet que el pacient pugui fer la seva rehabilitació de peu, que és com normalment anem les persones. Per tant, també millora el seu estat d'ànim i, per tant, aconseguim no solament una millora funcional, sinó també una millora de l'estat mental i de la col·laboració. L'Hospital Sant Joan de Déu de Palma tracta anualment uns 200 pacients amb lesions medulars i danys cerebrals.